L'hereu Riera, versió de Catalunya, extreta del costumari de Joan Amades. Per a Sant Antoni, grans balles hi ha. Per a Sant Maurici, tot el poble hi va. Tralarala, tralarala, tralarala. N'hi van 3 donzelles, són de l'Empordà. L'una diu a l'altra: i a tu, qui et traurà? Tralarala. Anem, donzelletes, anem a ballar, que l'hereu Riera ens hi farà entrar. La primera dansa l'entreu a ballar, la segona dansa la nova a arribar. Tralarala. Perdonin, senyores, que me n'haig d'anar, que la meva amada a la mort n'està. Déu vos guard, Maria. Maria, com va? Per a mi, Riera, molt malament va. Tralarala. Se'n gira d'esquena, a l'església se'n va. Davant d'un sant Crist se'n va agenollar. Senyor, que m'ajudi si em vol ajudar, que em torni l'amada, que la mort n'està. Al cap dels 9 dies, Maria es llevà. A les 3 setmanes es varen casar. Heu escoltat l'hereu Riera, versió de Catalunya extreta del costumari de Joan Amades.